Ara estem aquí escalfant el camp de la Boca. El Manel del peix, que estàvem parlant de tot en Manel. Si Piqué fos un peix, què seria? Ho tinc clar, sí. El Piqué és un pijet, no? Sí, les pijetes que els agrada. El Llenguadet. El Llenguadet. Quin Llenguadet? I ben net. Eh? Estimo. Piqué és un Llenguado. Hòstia, que se l'ha encastat. Què té un Llenguado? Ho veieu o no? Mira, la carn blanca. Filatejadet. Carn blanca és bona, blanca, però clar, carn blanca, seria millor blaugrana. No engreixa, eh? Filatejadet. A l'estiu dient el que els agrada. O el rap o el llenguado. Con elegancia y clase. A part, a les ties, pijetes, és el que els agrada. O el rap o el llenguado. Aquí està. La bròtula no, man. Piqué. A part, us vaig a dir una altra cosa. És el fitxatge més barat de la història del Barça. Perquè un tio que ens ha generat 60 milions d'euros, amb això ja ho diu tot. Aquí va. Avui el que t'hi jugues és el clan de la Boca, no us el perdeu.